quan es parla de perpendicular, és que hem anat al diccionari i no m'ha quedat molt clar això de la perpendicular. Perpendicular segons a què? Sí, clar. Clar. A quin pla? Quin pla. Vostè que a més és arquitecte tècnic, que d'això de perpendiculars i d'horitzontals i de... Els eixos aquests... Els eixos vostè ho domina. Què interpretaríem que seria perpendicular? Perquè la Laura i jo portem tot el dia aquí amb el cas de les obres i no acabem de treure clar. A què ens referim? Ens referim a un jugador de futbol. Un jugador de futbol, una samarreta, una camisa, que està dret en un camp de futbol, per tant, la perpendicularitat ha de ser respecte al terra, que és on juga, el terreny de joc. Clar, ha de formar angle recte, un angle de 90 graus, o sigui... La perpendicular seria això, seria això, no? Per entendre? Sí, munta un angle recte de 90 graus. Això seria una perpendicular. A veure si podem veure un pla curt d'això. Això seria el bolígraf respecte a la mà. Estem fent el barri César. Sí. És que nosaltres avui hem hagut d'anar al diccionari per treure clar que era la perpendicular. Que he tingut moltes consultes i he posat, però perpendicular...